un signe molt important que aquí a Granollers hi hagi una llibreria religiosa. Bueno, de fet, al Vallès, perquè hi ha llibreries que sí, que abarquen una miqueta de catequesi, potser Sabadell, per les parròquies i això, però així pròpiament llibreria religiosa, gairebé diria que som els únics, ja, llavors hi ha Barcelona. Jo crec que és important, jo crec que això s'hauria de mantenir, d'aguantar, ja ho dic de cara a les parròquies, que en general tots compren bastant aquí i ajuden, però són els que han d'ajudar més que ningú, perquè, clar, això és per ells. I després la gent que hi ha pel carrer i que passa per aquí, doncs els hi agrada. Molta gent entra i diuen si poden pujar a la capella. Aquest lloc es dedica, doncs, això, a la venda de llibres religiosos, CDs de música religiosa, DVDs també, de vides de sants i pel·lícules de valors. A l'hivern venem pessebres també i coses pel pessebre. Proporcionem a les parròquies tot el que ens demanin i que vulguin comprar. El tema de la catequesi, també tenim imatges molt maques que venen de fora d'aquí, de França, d'un monestir que és molt maco, de monges cartoixanes. Tenim imatges maques, vull dir que com que avui en dia tothom es dedica a vendre de tot, llavors doncs venen imatges que a vegades fan por. Llavors nosaltres coses molt així econòmiques i molt, no les tenim, però el que tenim almenys és una mica digne. I entra força gent. La gent entra aquí, els hi agrada molt, s'està molt bé. A vegades no venen solament a comprar, o potser compren una estampa, però inicien alguna conversa i parlen i mira, es passen aquí una estona i hi ha gent doncs, que li va molt bé. El dia de Santa Anna, qui ara s'apropa, el dissabte que ve, farem una gran festa perquè és bueno, la patrona d'aquí la llibreria i al dematí fem una missa dalt a la capella. I després durant tot el dia puja la gent, toca la campana i després a la tarda fem sardanes aquí, a la gent que ve, que és cada vegada és més, doncs oferim una mica de coca i moscatell. Hi han aquí dues o tres llibreries fortes de molts anys, d'aquí de Granollers, la llibreria Carbó, la llibreria La Gralla, ara s'hi ha posat la Bacus, però ens respectem, cadascú. Ells potser tenen una Bíblia o dues, per si algun dia l'han de... Però normalment ells ens envien a la gent que necessita alguna cosa d'aquest tipus aquí, igual que nosaltres els enviem allà, naturalment. I a Sant Jordi, nosaltres, a part de llibre religiós, tenim llibre infantil de tota mena i cuidem molt del llibre que comprem. Vull dir que és un llibre... Acostumen a ser llibrets macos, perquè avui en dia en fan molts de llibres infantils, però a vegades costa una miqueta que t'agradi. I això sí, llavors doncs, en venem bastants. I això ens ajuda a fer l'empenteta. Després arriba la catequesi, una altra empenteta. Nadal, una altra empenteta, i així ens anem fent. Això no és una cosa que s'aguanta no amb pinces, però vull dir, anem fent-lo justet. Tenim la sort de que no paguem cap lloguer aquí perquè és de la parròquia i les persones que estem aquí doncs, tenim un contracte de voluntariat, estem molt vinculats a la parròquia, vull dir que hi ha una entesa total. Total, total. Aquesta llibreria va néixer l'any 1983. Això és una capella que pertany a la parròquia de Sant Esteve. Des de l'any 1400 i pico estava aquí. Llavors, doncs, bueno, ha passat diferents etapes, enderrocada, tornada a aixecar una miqueta, el 1400 ja t'ho pots imaginar. Llavors aquí hi havia un grup de pregària d'una comunitat de la renovació carismàtica que amb una pregària, allò parlant, llegint l'Evangeli, se'ls va acudir que aquest espai els hi podrien deixar els de la parròquia per fer una miqueta de venda d'estampes o d'evangelitzar, tindre les portes obertes i doncs que la gent pogués entrar i anar venent alguna coseta religiosa. Llavors, del 2007 cap aquí, com a tothom, és clar, nosaltres també hem sentit aquesta crisi que hi ha, no? És clar, la gent si abans va comprar menjar que no pas una polsera. Ara estampes i tot això no n'han deixat de comprar i ciris, perquè és clar, la gent s'aferra una miqueta a fer pregària o a posar espelmes amb un sant perquè la situació que tenen doncs, no és bona i llavors doncs, preguen o demanen. També venen gent que demanen coses diferents del que nosaltres oferim, en el sentit d'una miqueta esotèric, saps? I llavors doncs, nosaltres, clar, això no els podem servir. I ens hem mantingut. Del 2007 cap aquí ens hem mantingut sense cap pretensió. De fet,
mai s'ha tingut pretensions, però quan ha sigut una bona època hem aprofitat per fer coses aquí a la llibreria. Hem aprofitat per pintar, hem aprofitat per posar aire condicionat, hem aprofitat per canviar l'ordinador, vull dir, s'aprofita per coses d'ús de la llibreria. No és un... Clar, no és lúdic, això, no ens hi guanyem aquí la vida. És més que res la imatge que es pugui donar i la presència, diguéssim, de la capella feta a llibreria.